Diversos joves del Pla de l'Estany participen al projecte La Pintada amb el lema Som el que fem, tu també hi pintes, coordinat per l'àrea de joventut del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. Seguint un calendari establert, en tots els municipis de la comarca que hi prendran part es pintarà un mural amb elements identificadors propis de cadascun d'ells. Aquests murals s'ubicaran en parets públiques i una de privada en llocs visibles i on l'afluència de vianants és notable, que un cop acabats tindran sentit individualment i també en conjunt. Un cop acabats, tots els treballs estaran connectats i tindran una vinculació gràfica, estructural i explicativa que permetrà formar una peça única. Mitjançant els codis QR que acompanyaran tots els grafits, es podrà veure la dimensió completa de l'obra. 10 dels 11 municipis del Pla de l'Estany s'han sumat a aquesta iniciativa i només Crespian ha quedat al marge. El que es busca és implicar el jovent perquè es facin més seu al poble on viuen i reforçar el seu sentiment identitari vers la comarca. D'una manera impliques tot un grup de persones d'una franja d'edat en elements característics del seu municipi. Llavors, tot aquell jovent que ha nascut en un mateix municipi o que fa poc que hi ha vingut a viure, fas que d'una manera o una altra se senti més seu aquell municipi amb elements característics que vols que representin aquest municipi. La Pintada compta amb el finançament de la Diputació de Girona i amb el suport dels consistoris de la comarca i busca la implicació del jovent en tot el procés d'elaboració dels murals de manera col·lectiva i coordinada, des de la iniciació, passant per la creació i el desenvolupament i finalment l'execució. Els treballs els dirigeix el col·lectiu Hill Hop, especialitzat a fer tallers de hip-hop i art urbà amb caràcter pedagògic. Aquest projecte Hill Hop és una entitat juvenil que es dedica a utilitzar la cultura del hip-hop, és a dir, els diferents elements com són el grafit, el rap, la producció musical, el breakdance, el beatboxing, per utilitzar-ho d'una manera educativa, fomentant l'educació en valors a través de l'expressió artística. Aquest dilluns es va donar el tret de sortida amb els treballs de disseny i pintada del primer mural a Can Veia de Serinyà. La següent acció es durà a terme a Sant Miquel de Campmajor aquest divendres 8 d'octubre. Els següents murals es pintaran a Fontcoberta el dia 9, a Cornellà del Terri el dia 16, a Esponellà el 22 d'octubre, a Banyoles el dia 28, a Porqueres el 30 d'octubre, a Vilademuls el 13 de novembre, a Camós el 9 de novembre i, per últim, a Palol de Revardit el 14 de novembre. El seguiment de la pintada es podrà fer a través de les xarxes socials de l'Oficina Jove Pla de l'Estany Caldrac a Instagram, Twitter i Facebook.